Benvinguts a Cala Margarida, casa fundada per la senyora Margarida, que per això es diu Cala Margarida, que ho va regentar fins allà l'any 1920, que després ho va agafar el senyor Joan Camps, que ella es deia Teresa, i ells ho van regentar fins allà el 1950, que van tenir una filla que es deia Pepita Camps Borriol, junt amb el seu home que es deia Antonio Carreras, i després ho van regentar-ho fins l'any 1986, que ho vaig agafar jo. Bueno, aquesta botiga l'any 1986, quan jo la vaig agafar, era totalment diferent, era com les botigues que hi havia abans, que les cancel·laderies i tocineries era com un colmado, venia de tot. Però jo vaig anar especialitzant, que era la meva feina, i per allà l'any 2000 la vaig reformar totalment. El taulell diferent i tot el que era de fusta posar-ho tot a les normatives amb acers, i la meva especialització sempre ha estat el porc, l'elaboració del porc. Es fa de tot, des de botifarres, bulls, somaies, llonganisses i tot en tema natural, sempre el 100% natural, tal com sempre s'ha fet a pagès, i molta clientela de la Plana són de pagès, vull dir que això ens dona molta qualitat. Una de les nostres especialitats més grans és la llonganissa, que inclús tenim un secadero històric, també, que s'hi penja llonganissa des de l'any 1894, i no s'ha tocat de cap manera, i totalment legalitzat. Bueno, i si veniu per aquí a Cala Margarida, esteu convidats a veure-ho tot i sereu molt benvinguts.